I continuem amb una altra activitat per a joves. Amb aquestes boniques i emotives imatges de les abraçades finals de l'intercanvi juvenil a Bèlgica que Garrotxa Jove ha organitzat, una setmana de l'1 al 8 d'agost, amb un grup de 13 joves belgues i 13 joves de la Garrotxa, de 18 a 23 anys. Ens acompanyen dues de les participants per explicar-nos-ho, la Cora Coll i l'Helena Bentí. Merci per ser aquí. Moltes gràcies. Com ha anat l'experiència? Com la valoreu? Ha estat increïble. Crec que tothom ha marxat amb unes ganes de tornar-los a veure i crec que podem descriure la setmana com molt intensa perquè han estat 7 dies d'estar tots junts totes les hores del dia i crec que hem establert moltes connexions i marxem com moltes ganes de tornar-hi. Sí, al final se'ns ha fet supercurt perquè vam arribar allà, vam conèixer molta gent, super especial tothom, i realment això, tenim ganes de veure'ns l'any que ve una altra vegada. I també després de la pandèmia, bueno, durant la pandèmia, ostres, vam fer una bombolla, no hi havia Covid en aquell moment i va ser també molt especial això. Va ser com tornar enrere, d'alguna manera. Heu après una altra cultura, una altra llengua, un altre context? Què és el que us emporteu més? Jo crec que ens emportem persones molt especials, perquè al final ha estat un contacte cultural amb un grup de 13 persones belgues que no coneixíem a ningú i al final és una situació que el que més t'emportes és persones molt, molt especials, perquè en una setmana es fan connexions, sí, això, molt intenses, com només hem estat 7 dies, però com si et coneguessis de tota la vida, quasi, quasi. I com és que vau decidir apuntar-vos? Jo, bueno, a mi em van passar la informació a persones que treballen al Consell Comarcal i jo sabia que havien fet intercanvis anteriors i sabia que havien funcionat molt bé i tenia moltes ganes de participar en algun i vaig dir, és el moment, anem cap a Bèlgica. Jo igual, a mi també m'han passat la informació. Primer vaig tenir dubtes, de fet em vaig apuntar l'últim dia i no me'n penedeixo d'haver-ho fet. I ja està. Vaig dir, vinga, posem-nos-hi, sense pensar gaire. Sí, sí. Com era el dia a dia? Què fèieu en un dia complet? Una mica una explicació. Vale, ens aixecàvem al matí, anàvem a esmorzar tots junts, fèiem llavors una activitat així de bon dia, per dir alguna cosa, per activar-nos. I llavors normalment fèiem ja activitats sobre la resiliència, que era el tema de l'intercanvi. Dinàvem, tornàvem a fer activitats, sopàvem a les 7 del vespre, llavors teníem lliure. Algun dia havíem anat a visitar alguna ciutat, com Gant o Bruixos, algun altre dia havíem anat a la mateixa ciutat on estàvem al bar, o havíem fet jocs allà mateix on estàvem situats. Com has comentat, la resiliència era el tema que tractàveu, no? Una mica. Com apreníeu a ser resilients? Cada dia hi havia un tema per tractar, per exemple, enfocament del futur o més ja salut mental i física i llavors es feien activitats i nosaltres vam preparar-nos, és a dir, és un projecte que també co-creàvem els participants i llavors cada país va fer algunes activitats. Sí, també afegir que també vam fer activitats amb experts i llavors ens venien a fer sessions i, per exemple, vam fer una sessió sobre art i teràpia, una altra de poesia, i també vam tenir relació amb altres experts que ens venien a fer formacions. Heu anat a Bèlgica, però exactament on estàveu de Bèlgica, per situar-ho en el mapa? Estàvem a Lokeren, que està a 30 minuts de Gant, més o menys. Estàvem allotjats en una mena de castell al mig d'un parc. Jo comparo una mica amb el Parc Nou, sí, que hi ha un castell amb tot verd allà, molt bonic. I estàveu tots en el mateix allotjament? Uh-huh. Sí, sí, vivíem junts. Érem 26 persones vivint en el castell, era tot per nosaltres i hem passat la setmana allà. Vau trobar a faltar alguna cosa d'aquí o se us ha fet curt? No, jo m'hagués quedat un mes, sí, dos o tres, si sí, hagués fet falta. Us emporteu noves amistats? I tant, sí, sí. Tant nosaltres, els catalans, que també vam compartir 15 hores de bus junts i ens vam unir moltíssim i allà, òbviament, també vam conèixer molta gent. Ara, de fet, i estem encara en contacte amb ells i sí, sí, molt guai. Us coneixeu tots els catalans? No, alguns sí
Jo, per exemple, no, només de vista, alguns. Va, sabíem qui érem, però no teníem molta amistat. I ara ha canviat totalment la nostra relació. Sí, sí. Però això no s'ha acabat, perquè vosaltres hi heu anat, ara fa falta que ells vinguin, no? El projecte continua quan venen els belgues. En principi està programat perquè vinguin la primera setmana d'agost de l'any que ve. O sigui, la primera setmana d'agost del 2022. I la idea seria que aquest any hem treballat la resiliència personal allà i seria l'any que ve treballar la resiliència comunitària o com fer comunitats resilients aquí a Olot. Clar, enmig d'una pandèmia viatjar és... Bueno, suposo que ho trobàveu molt a faltar. Sí. Què ha suposat aquest viatge per vosaltres? Clar, jo primer no m'ho creia. De fet, vam estar molt de temps pensant que potser no el podríem fer, perquè a l'estiu tot va empitjorar el tema Covid i tot, i no sé, jo sóc una persona que m'agrada molt viatjar i tenia moltes ganes, també. Llavors, ha sigut com estrany, perquè ara també penso en viatjar i potser no ho veig tant a prop com amb aquest projecte, no? No sé. Sí, també la idea inicial era anar amb transport públic i anar amb tren fins allà, però es havien de fer molts canvis de tren i així, i llavors va decidir que millor anar amb un autocar i vam fer com vam anar a l'autocar tots junts i també és menys perillós. També va ser més fàcil. Quines eren les condicions per participar en el projecte? Simplement ser major d'edat i ser un jove de la Garrotxa amb interès per aprendre i treballar la resiliència i estar disponible aquelles setmanes. I tenir ganes de dedicar unes hores abans a preparar les activitats, perquè, com ha dit l'Helena, és un projecte que també hem co-creat els participants i vam fer unes quantes trobades abans de marxar. Si haguéssiu de resumir l'experiència en una frase o en una paraula, què em diríeu? Increïble, brutal, impressionant. No sé. Ho recomanaríeu? Molt estupendo, i tant, sí, molt. Sí. Molt, sí, molt. Sí. Jo no me'n penedeixo gens. I els belgues, com us van rebre? Us van rebre amb les mans obertes? Us vau sentir a gust? Sí. Nosaltres també vam trencar bastant el gel, perquè només d'arribar... Clar, vam estar 15 hores al bus, llavors cantàvem i tot això, llavors vam pensar, ostres, quan arribem com ho farem per introduir-nos a ells? Potser seria una mica fred. I vam decidir cantar una cançó, Llença't, i llavors la cançó de Chipirón. I vam baixar del bus, ells ens esperaven a l'altre costat de la porta, vam demanar al conductor que s'apartés una mica amb el bus, i estàvem allà preparats amb una guitarra i una caixa, i vam començar a cantar. Llavors amb això ja vam trencar el gel i després ja va ser més fàcil amb ells. I ells també, bueno, vulguis o no, és una experiència que també tenen ganes de conèixer gent, i llavors tothom hi era bastant obert. Moltes gràcies, Helena i Cora, per explicar-me aquesta experiència. I acabarem justament amb el vídeo que m'heu comentat de vosaltres cantant. Moltes gràcies per venir. A vosaltres. Merci. I fins aquí la finestra d'avui. Ens veiem demà per trobar més novetats de la Garrotxa. Acabem amb aquest vídeo dels joves garrotxins cantant. És que les coses no canvien. Ha ha ha!